Can Burgués és l'única iniciativa de Santa Eulàlia que aquest any ha rebut el distintiu Biosphere, que reconeix les destinacions turístiques sostenibles i de qualitat. Des de fa quatre anys, aquest segell que lliura la Diputació, però que el Vallès Oriental gestiona el Consell Comarcal, distingeix les bones pràctiques basades en els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, integrants a l'Agenda 2030. Can Burgués ha revalidat el distingiu Biosphere que va sol·licitar l'any passat gràcies a la seva aposta verda, una aposta que va fer un pas decisiu quan el 2007 va fer la seva primera acollida en ecològic. Després han vingut altres accions vinculades a l'agroturisme. Aquí a Can Burgues, les accions que fem ja des de fa anys a favor de la sostenibilitat són vàries. Per exemple, per la llum tenim plaques solars, l'any passat vam fer una instal·lació de plaques solars, per l'aigua calenta també tenim plaques solars i tot el que és la poda dels avellaners l'aprofitem com a biomassa per la caldera, per escalfar tota la casa, tots els allotjaments d'agroturisme i també la piscina que tenim pels hostes, que l'hivern també és climatitzada i també l'escalfem amb aquesta biomassa que recollim de la poda dels avellaners entenem que el, que el, Vallès Oriental el que ens distingeix d'altres comarques és el tema sostenible i el tema, i el tema natura, i és com, com una barreja, el que hem viscut aquí a Can Burguès, és una barreja de tot plegat, és a dir, com, com fan, com funciona el turisme, el turisme sostenible, però a la vegada com fan un producte ecològic de qualitat, transformant el que li dona al camp, la en aquest, en aquest cas, en, en diferents productes, no? en cosmètics, a, de menjar, amb olis, en moltes coses. No? Els segells Biosfera es van conèixer a l'abril durant les jornades de turisme del Vallès que aquest any es van notificar de manera virtual. Dimecres, la representació del Consell Comarcal que va lliurar el segell a Can Burgués va visitar la finca i l'agroturisme, que és un dels set fundadors del recentment creada Associació Agromosaic, formada per productors i elaboradors ecològics del Vallès Oriental. L'entitat es va presentar a l'abril a la Fira Lligat a la Terra. Aquest 2021 el distintiu Vallès Fer se lliurat a 62 empreses o punts d'informació turística del Vallès Oriental. Un d'aquests punts es troba per primera vegada a l'Ajuntament, que dimecres també va recollir el segell a Can L'altre establiment que, en aquest cas, manté el dispositiu és Can Ferrer. Els punts d'informació turística són equipaments i entitats que complementen el servei d'atenció al visitant. Aquests punts estan dotats dels coneixements i les eines per informar, orientar i acompanyar els turistes durant la seva estada.